A Catalunya hi ha 514.886 persones amb discapacitat legalment reconeguda, que representen el 6,85% del conjunt de la població catalana. El 52,6% de la població amb discapacitat té entre 16 a 64 anys, que representen el 5,5% de la població total en edat de treballar. Només un de cada quatre persones en situació de discapacitat està ocupada, això representa el 25,7%. Les persones amb discapacitat en edat laboral és una població molt envellida. El 37,4% tenen entre 65 i 64 anys. 55 per 64 anys. Les dades evidencien l'escassa participació de les persones amb discapacitat en el món del treball. El 39,5% de les persones amb discapacitat d'entre 16 i 64 anys són actives, front al 81% de les persones sense situació de discapacitat. La contractació de les persones amb discapacitat és gairebé testimonial en el conjunt de la contractació realitzada a Catalunya. Només representen el 0,5% del total de la contractació realitzada. Només el 31,85% del total dels contractes realitzats a persones amb discapacitats l'any 2015 es va efectuar en el mercat ordinari. Hi ha estudis que situen la taxa de transició dels centres especials de treball al mercat del treball ordinari entre l'1 i el 5% que converteix els centres especials de treball en l'única oportunitat laboral que tenen les persones en situació de discapacitat. Les persones amb discapacitat tenen més possibilitats de ser contractades en aquells sectors que presenten i acumulen, i acumulen més desigualtats com són salaris més baixos, més rotació, més temporalitat i menors possibilitats de promoció. Els homes amb discapacitat van tenir un salari un 20,5% inferior al, al dels homes sense situació de discapacitat. En el cas de les dones, aquest va ser d'un 16,2% menor. Des de l'UGT de Catalunya estem mmm, treballant molt en aquest sentit de la incorporació de Eh, colectivos de especial vulnerabilidad y entendemos que estos, eh, este colectivo es de especial vulnerabilidad en cuanto a la incorporación al, al mercado de trabajo. Por eso, desde la UGT eh, hemos establecido unas estrategias para facilitar la inserción laboral de estas personas con discapacidad que. s'integrarien en les següents accions. La sensibilització de la ciutadania i de les empreses, perquè entenem que no s'ha fet aquesta tasca. D'altra banda, impulsar la igualtat d'accés a l'ocupació de les persones amb discapacitat. S'ha de fer un itinerari i un protocol d'ingrés als llocs de treball que puguin reflectir totes aquelles situacions per contemplar i per després ubicar en els llocs de, de treball que siguin els més adients per tota aquesta població. Eh, millorar la intermediació laboral, i creiem que el SOC en aquest sentit ha fet molt poca cosa i és l'òrgan de l'administració que ha de fer aquesta tasca i és el que té la responsabilitat de fer no sols la tasca de sensibilització sinó també d'incorporació al treball ordinari. Per una altra banda, millorar les clàusules i els continguts en matèria de discapacitats en la negociació col·lectiva. I ja per acabar, la foto final en una situació de discapacitat d'incorporació al món laboral eh, són dones joves amb un grau de discapacitat alt, amb discapacitat mental, amb baix nivell de formació i de qualificació i, a més, són les que presenten un major risc de pobresa i exclusió social. Moltes d'aquestes dones també a part de, de treballar, també estan, homes i dones, eh, també estan en, en una situació de pobresa laboral. Independentment que tinguin un lloc de feina, també tenen aquesta situació de precarietat.